En aquest moment, en formació professional, tenim un projecte per a grau mitjà i un projecte per a grau superior. Això permetís que tant l'alumnat com el professorat del centre pugui viatjar o fer estades formatives en països de la Unió Europea i de fora d'ella. Els programes estan en grau superior des de l'any 2008, quan ens van acreditar amb la carta Erasmus, i amb formació professional, tal volta farà 7 o 8 anys. Diríem que el que ofereix la internalització a l'alumnat és molt i variat, tant en el personal com en el professional. L'intercanvi va consistir en una espècie de reunió internacional d'Europa, de diferents tipus de països, des de Dinamarca fins a França i Espanya. Vaig anar-me'n a Portugal, a Lisboa. M'ha portat moltes coses bones de les que estic molt agraïda, com conèixer gent, ser més independent, obrir la ment i conèixer una nova cultura i una nova ciutat. En la part professional, pues, que la forma de treballar d'altres països, de com dirigir-te, pues, és un aprenentatge que servirà segurament per al seu futur professional. Estem molt contents de que molta gent, molt alumnat, siga proclive a fer aquest tipus de mobilitats i d'aprofitar-se d'aquestes beques Erasmus que Europa ens facilita.